昇る朝日を眺めてたんだ。涙を乾かすため長い夜震えた。数えきれない弱音を噛み殺したこの国の中の暗闇を照らしてゆくのはどれだけだから全て壊したいまだ見ぬ世界を開け今僕らは生まれ変わるんだ。希望が痛みを乗り越えていくストーリー。手を伸ばせば消えてしまいそうなわずかな光だけでただそれだけで生きてく。Però si és... un poble! Tinc molta marugana. Quina mala sort que tenim. Mira que tenia una avaria en un lloc com aquest. Estic fent tot el que puc per arreglar-ho, entesos? Com va, Cluque? L'avaria en si sembla molt simple, però... Serà complicat soldar aquesta peça. Hi ha recanvis? No. Ei! Què us sembla si m'encarrego d'anar a buscar les provisions i les peces de recanvi, nois? Aprenent de manipulador d'ombres. Així que només m'has criat per això? No et queixis, va! Que sortir a buscar provisions és una feina important. Porta'm una peça igual que aquesta, entesos? Jo vull menjar marucà! També em ve de gust alguna cosa dolça. Agafa això. Però no ho malgastis. Fer de noi dels encàrrecs és important? Vés a saber, potser trobem un enemic. Doncs, si es dona el cas, ja ho saps. D'acord, et deixaré que t'esvergeixis tant com vulguis. Espera! Vaja, on s'ha ficat? No pot haver anat gaire lluny. Ei, mireu! És allà! Ostres! Espera! Però es pot saber què fas! Ajuda'm! M'empaiten uns bandits molt dolents! Uns bandits? Sí. Ja et tenim! Ens has fet anar de bòlit. Són ells els bandits! Ara resulta que tens un amic. Bé, no és que siguem amics, però... Aleshores entrega'ns-el. A tu no et volem cap mal. Es pot saber què ha fet aquest nen? Ha entrat al nostre cau i... El cau dels bandits? No li diguis mai bandit a la cara a un bandit! Els bandits també tenim sentiments! Tornem al tema. Aquest noiet d'aquí ha robat una joia del nostre cau. Què? És veritat, això? Una mica. Robar encara que sigui una mica no està gens bé. Mira qui parla, un bandit. Ostres, que t'he dit que no em diguis bandit! Tant li fa, això? Au, vinga, enllestim-ho d'una vegada i recuperem el que és nostre. Sí, tens raó. Atacam-lo, som-hi! Ajuda'm, sisplau. Què? Ai, no sé molt bé de què va això, però som-hi, drac blau! Què carai és això? Un manipulador d'ombres. Això és una ombra. Doncs sí, és una ombra. Vaja. Així que has vingut a comprar provisions. Jo em dic Tonto. I jo em dic Xu. I la teva ombra és el drac blau. Com ho saps, això?
Ho has dit abans. Ah, sí, esclar. Per cert, per què has robat una joia, tu? Per entrenar-me. És que vull ser més fort del que sóc. Per això he pensat que podria tornar a robar el que han robat els bandits i donar-los el que es mereixen, però... Però que no veus que això és massa perillós? Ja ho tinc! Xu, que voldria ser el meu mestre. Però què dius ara? Vull ser molt més fort i ser un manipulador d'ombres. Per més que facis brillar els ulls així, no em convenceràs pas. Si acceptes ser el meu mestre, et convido a casa meva, que és aquí a la vora. Ei, espera un moment. Una ferreria? Entra, Xu. Potser aquí dins trobaré la peça que necessito per la nau. La meva germana. Oh, hola! Ah? No t'amoïnis gens. Què vols dir? Ara espera't aquí un moment. Ara mateix aniré a buscar un munt de coses bones per menjar. Ei, espera! Oh? D'això... busco una peça igual que aquesta. Què passa? Que em desconcentres. On carai es deu haver ficat en tonto? Mestre! Porto menjar! Tot això? Què et sembla? On et penses que vas? Ens has tornat a robar els tomàquets! Què? Però que jo no els he robat pas! Jo anava cantant! Tomàquets, veniu! Veniu a jugar! Tomàquets! Mentider! És veritat! I així doncs, les meves pomes també t'han seguit perquè cantaves? Les pomes! Pomes, pometes, sou molt boniquetes! Pomes, pometes! Quina barra que tens. Jo no tinc cap barra! Torna amb les patates ara mateix! Aquestes patates! Hola, bon dia! Patates, patatones! Patatones! Bon dia! Sí, home, i un bé negre! Tonto! Us juro que sóc innocent! No sé per què, però a mi em sembla que no. Tranquils, ja us ho pago jo. Au, marxem! Què passa amb el canvi? Servirà per pagar tot el que ens ha robat aquest nano fins ara! No esperis que et tornem el canvi. Això no és just! Ei, almenys te'n podries penedir, no et sembla? De què? Com que de què? Des que et conec no has parat de robar coses. T'equivoques! Primer he recuperat una joia que havien robat uns bandits i els pagesos del poble m'han donat el menjar pel sobre i jo no he robat. No has entès res. Què passa? Ui! Com t'atreveixes a pagar-me davant del meu mestre? Mestre? Ell és un manipulador d'ombres i vol que jo sigui el seu deixeble. Ei, espera un moment! Jo no recordo haver dit res d'això en cap Un moment. manipulador? Mestre, sisplau, ajuda'm! No, espera, deixa't estar de mestres i deixebles, que jo no... Tonto! Ja en començo a estar ben tipa de tot això. Però es pot saber que t'ha agafat ara de sobte tu! Ai! Socors! T'hauria de fer vergonya enredar d'aquesta manera el meu germà. Si no he fet res! Espera! Però es pot saber què he fet! No intentis fugir! Ai! Socors! Espera! Ja no tens escapatòria. Ara veuràs!
Que t'has fet mal? Però per què plores? Els van assassinar. Què? Que els van assassinar els nostres pares! Un manipulador d'ombres com tu! Fa temps, en Tonto i jo encara érem molt petits. Us aviso, tot aquell que oposi resistència morirà. Què és allò? L'ombra és un monstre? Déu del bé! El nostre poble corre perill. La mare i jo hi hem d'anar. Queda't aquí amb en Tonto i porteu-vos bé. Tranquil·la, que tornarem de seguida. Els del Gran Regne van arrasar el poble. I per això odies els manipuladors d'ombres. I el teu germà sap el que va passar? Aleshores era massa petit per recordar-se'n. Esclar. I com és que vol ser un manipulador d'ombres, en Tonto? L'any passat, l'exèrcit del Gran Regne va tornar a venir al poble. Eren 2 manipuladors d'ombres bessons damunt d'un tanc enorme. Manipuladors d'ombres. Allò són manipuladors d'ombres? Cuina passada! Però es pot saber què dius? Havien destrossat un cop el poble i no vam tenir valor per tornar-nos a enfrontar. Els vam donar tot el menjar que teníem, tal com ens havien ordenat ells mateixos. És genial! Si ets un manipulador d'ombres t'ho donen tot! Tonto! Quan sigui gran seré un manipulador d'ombres com ells i així mai no et faltarà res, què et sembla? És per això, doncs... Tot aquest temps ha sigut molt dur. Però aquells homes eren dolents, no? En Tonto no en té ni idea d'això. Ell creu que els manipuladors d'ombres són increïbles. Que són molt forts. I això que són màquines de guerra. No suporto les guerres. I tampoc suporto els manipuladors d'ombres. I això també val per tu. I tant me fa que siguis diferent. Perquè tu també lluites, oi? No vull que el meu germà sigui un manipulador d'ombres. Si en Tonto fos un manipulador, també lluitaria la guerra amb ells. A mi tampoc no m'agrada aquesta guerra. Però l'exèrcit del Gran Regne també va atacar el meu poble. Per això no m'ha quedat altra opció que lluitar. Llavors vés-te'n a lluitar a una altra banda. Deixa en pau en Tonto i el meu poble. Ara que per fi podem viure tranquils. No vull que ningú més mori o pateixi per culpa de la guerra. No vull que ningú més mori. Jo treballo al ferro, però no he fabricat mai cap arma per poder lluitar. Només fabrico eines pel camp i objectes per la casa. Entenc molt bé que no suportis la guerra i els manipuladors d'ombres. Li hauries d'explicar en Tonto i mirar de fer-li entendre. Ja fa temps que ho vaig intentar, de fet. Però... Escolta'm bé, Tonto, que et vull explicar una cosa. Els nostres estimats pares van morir lluitant contra un parell de manipuladors d'ombres. Apa! Mira que dir-me aquestes mentides per convèncer-me de ser ferrer. No te'n sortiràs. Estic ben decidit a ser un manipulador d'ombres. Si dius totes aquestes mentides no trobaràs mai un xicot com cal. Espera, torna cap aquí, vine. Mai no es vol creure ni una paraula del que li dic. Aquest noi no té remei. Ei, per què no mires de convèncer tu que no es faci manipulador d'ombres, Xu? Potser si li diu un manipulador d'ombres com tu, et creurà i ho deixarà córrer. Ei! Ha passat una cosa terrible! Aquells 3 bandits s'han endut en Tonto! Deixeu-me anar, vull marxar!
abans s'hi ha ficat aquell any. Que bé, per fi l'hem recuperada. Dius que l'heu recuperada, però resulta que vosaltres també l'heu robada. Tot allò que robo és meu! I resulta que el que és meu! Quina bestiesa! Aquesta és la nostra filosofia de vida. Som o no som millors que els manipuladors d'ombres? Apa! El manipulador d'ombres. Mestre! Deixeu anar en tonto! Hem de saldar uns quants comptes amb tu, Marrec. Donem-li el que s'ha guanyat! Som-hi! Què, sorprès? Els hem robat de l'exèrcit del Gran Regne. I a més hem manipulat els robots perquè funcionin per control remot. És genial, eh? Ara que ho dius, sí. Ha, això no és res. Vinga, drac blau! Oh! Va, que t'estava esperant, drac blau! Esclafa, els destrossa'ls, va! Vols callar? Dispareu! No en tinc ni per començar amb això. Quina passada! Prepara't, drac blau! Tonto! Ajuda'm! Que t'han fet mal. Si no fossis tan entremaliat, no et ficaries en aquests embolics tan estranys que et fiques. No suporto les guerres! Si en Tonto fos un manipulador, també lluitaria a la guerra amb ells. Ei, què carai fas, Xu? Però què et passa ara? Encarrega't d'aquesta colla de bandits d'una vegada! Nano, que no li diguis mai bandit a la cara a un bandit. I ara què passa aquí? Però què et passa, mestre? Xu, es pot saber... Em sap greu, drac blau. Espero que entenguis que hi ha certes ocasions que t'has de reprimir les ganes de lluitar. Doncs no ho entenc! I ara què fem? Esclar, ara veuran. Dispareu foc, foc! No ho entenc. Però i ara per què no lluites, mestre? Tonto, vull que em miris bé. Els manipuladors d'ombres no són gent tan increïble com et penses. Ah! Però, mestre... Els manipuladors d'ombres no són tan forts com et penses. No són tan forts. Ah! Mentida! Això és mentida, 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 mentida! Obre els ulls, tonto! Els manipuladors d'ombres els persegueix la guerra! La guerra provoca dolor i mata les persones! Sumeix els amics i la família en la tristor més profunda i no para d'escampar-se! No oblidis mai més aquesta imatge, tonto! No entenc res de res, però vinga foc, dispareu! Això us passa per enfrontar-vos amb nosaltres. No cantis victòria encara. Bé, crec que per avui ho deixarem aquí. I ara que ja hem recuperat la nostra joia, no paga la pena continuar lluitant. És hora de retirar-se, nois! Xu! Xu! Xu, aguanta! Xu! Xu! Gràcies, Xu. Sé que
Has reprimit les ganes de lluitar per donar exemple en Tonto. No t'amoïnis gens per això. No és la primera vegada que estic a punt de morir en una lluita. Així és com som de veritat els manipuladors d'ombres. No et pensis que ho he fet per agrair-t'ho, però... Mira, he fet una peça idèntica a la que portaves a dins de la butxaca. Gràcies, és perfecte! Però tu ja no estàs segura? Només fabricaves eines i cassoles. Tranquil, he après que no tots els manipuladors d'ombres són menyspreables. Per cert, on és en Tonto? Oh? Ja no vull ser més un manipulador d'ombres. Tonto. Vull ser un bandit. Què? Seré un bandit d'allò més alegre i divertit. Quan sigui bandit tindré un munt de diners i no et faltarà res. Tindràs menjar i una ferreria nova. Què et sembla? Ja em començo a estar ben tipa de tu, poca vergonya! És broma, és Doncs a broma. mi no em fa cap gràcia! I si t'enfades tant no trobaràs mai No xicat. pots fer res més que ximpleria! T'enfadis, Mira va. aquí, tonto! Ai, deixa'm. No fugis! Ai. Estic falta! En fi, ha arribat l'hora de tornar-se'n. Però abans aniré a un lloc. Urpes d'acer! Explosió blava! A veure si els hi serveix de lliçó als bandits, anem! Sí. És la mala educació de li li va dir a la cara al bandit. Sí que m'ho triga, en Xu. Fa estona que tinc una gana que em moro. Hola! Ah, ja és Maru aquí! Amor meu! Xu, però què són totes aquestes ferides? Ensopegat pel camí. Ja podries anar més amb compte. Suposo que portes el canvi, no? Ui, Afanya't, dona'm la Maru Kart, tinc gana! Després de menjar ens posarem en marxa. Sí! Dreams come true 叶うこと信じた時 My friend 仲間は信じるためにそこにいる永遠に止まぬ雨などどこにもないのさ届け心につなぎ道がほら待ってる光と影眩しいほど近づいた夢は心僕らをぎゅっと抱いて照らせよ涙はきっと自由の合図今旅だと今日は昨日よりもっと明日は今日よりきっと故郷に帰ってきたマルマロはパンツを見ようと大暴走。俺の大事なパンツがなくなってるマロどんなパンツだよ。純白ちゃんマロ泣くなよ。ほら、これで我慢しろ。ダメだ、俺のパンツ持っていったやつは。俺を殺す気マロか次回ブルードラゴンパンツ天国。